són relativitzables no vol dir que no existeixin les diferències. I existeixen. Però quan parlem d'adaptar, per exemple, arquitectònicament, us he de dir, i jo soc poc amant de tirar floretes gratuïtament, ni molt menys els meus, els de més a prop crec que hem de ser ben crítics. Però us puc dir que Barcelona, que és la ciutat on visc, és una ciutat notablement adaptada, notablement. Falta moltíssim, però només cal que aneu a Roma un dia i veureu on és absolutament impracticable moure's en cadira de rodes. Per no parlar de Lisboa, que això ja té altres dificultats, diguem, més de tipus orogràfic, no? Però és que fins i tot et pots trobar en ciutats aquestes que tenim tan mitificades com per exemple a Alemanya, aquest estiu hi era a Múnich, tot magnífic, amb uns carrils bicicleta i per tant aparentment el metro adaptat. Per què? Perquè van en bicicleta, bàsicament, i baixen la bicicleta i tot, i per tant amb la cadira de rodes també, i de sobte et trobes que a l'hotel on vas, que és meravellós i que està molt bé, i d'això, patapam, 3 graons a l'entrada. 3 graons! I dius, clar, jo amb mon fill, que ell pesa 17 quilos més 20 de la cadira, sí que l'aixeco, però quan si passés 80, diguem, no. Molt bé. Per tant, diguem, l'adaptació és un procés, clarament l'adaptació arquitectònica, d'accessibilitat, estem parlant, és un procés que clarament depèn de les consciències, de la legislació, i és un progrés que jo crec que es anirà generalitzant, perquè hi ha molts graus de discapacitat, insisteixo. És que n'hi ha molts, és que us podeu trencar una cama de mà, diguem, i tenir problemes, diguem, d'accés. Això em sembla obvi. Ara bé, i jo quan dic que tots són discapacitats, ho dic en el sentit de canviar la perspectiva de les coses. Viure al costat d'algú radicalment tan vulnerable com mon fill, a mi el que m'ha donat és un canvi radical de perspectiva. Coses que abans m'amoïnaven d'una manera sobirana, diguem, o que em semblava que allò era la fi del món, ara sóc capaç de fer un pas enrere, mirar-me-les i dir, que no vol dir passar de tot, és a dir, no vol dir l'escepticisme, vol dir resituar en la justa mesura, diguem, moltes angúnies que la mateixa societat ens imbueix. I això des d'una perspectiva personal, però ja des d'una perspectiva com a pare, diguem, la societat ens imbueix un seguit de pressions per als fills que és esfereïdora. Jo recordo que en una d'aquelles cerveses que acabes fent amb algú que té el mateix problema que tu i que té una filla que tampoc funciona adequadament, diguem, i tot i que és una pluridiscapacitat i tot això, quan n'ha pres dues de cerveses, l'interfecte et diu, i això no me n'he oblidat mai, no? Hosti, jo el que no he pogut superar mai de la discapacitat de la meva filla és que mai no serà esportista d'èlit. I me'l vaig quedar mirant, no li vaig llançar la boitant per sobre de pur miracle, però me'l vaig quedar mirant i li vaig dir, tu estàs molt malament, perquè és que et podia haver sortit la mar de Xiroia sense cap problema físic i ara mateix estaria tocant en un grup de heavy metal, diguem, no? I potser no li interessaria gens l'esport i d'èlit encara menys. Què passa? Que hi ha una projecció que cadascú, en fi, cadascú pot tenir les patologies que tingui, però la societat també implica una projecció que fa que molts pares projecten sobre els fills uns anhels i uns desigs fora mida. És a dir, fora mida, que no els competen. No és això ser pare. No és això, al contrari. I llavors, clar, una situació com aquesta, que si et surt discapacitat, encara ho radicalitza més. Però això et fa probablement canviar de perspectiva. Jo li vaig dir, i tu no te n'has adonat que no hauria estat, sí, clar, però això és el que em va doldre més. Vull dir, entén-me, clar, cada un sabrà en què somia les nits, no, diguem, però realment aquesta projecció jo crec que és un dels grans errors. Deixeu-me que parli també una mica de... No se sent ara? S'ha mort? Ha mort, sí. Ha mort la pila, no, el micro no. És que com que parlo tan fort, ara millor? Era jo. Eres tu, clar, tu. Aquell sí, tant. Molt bé.
Molt bé, doncs com que ja estem a prop del col·loqui, ja em quedo dret i si veieu tothom, perquè és veritat que és molt vertical. Jo no volia tampoc deixar, jo preferiria que el col·loqui o les preguntes que a vosaltres us interessi, no allargar-me jo més ara i probablement perquè vés a saber els interessos que tindreu, no? I aleshores potser jo ara us estic enfocant cap a una banda que ni fu ni fa. Jo sí que voldria acabar parlant de dues coses, primer de comunicació i després de retorn. De comunicació n'hi ha una molt clara que jo no vull deixar de dir perquè és bàsica. I té molt a veure amb el fet d'escriure, a més, i per tant jo m'hi sento molt a prop i molt identificat. Així com cada cop que he fet, perquè n'he fet ja, alguna conferència, un congrés de neurologia, de neuròlegs i tot això, cada cop que m'he adreçat a metges, als quals hi tinc un gran respecte i sempre a favor, però sempre els dic que tenen un gravíssim problema de comunicació, però gravíssim, perquè s'escuden rere un llenguatge absolutament inintel·ligible, fan servir uns tecnicismes que òbviament són els que pertoquen a la seva activitat, però que no són capaços de baixar a peu de terra, i a peu de terra vol dir, evidentment, que hi ha molts nivells culturals entre tothom, entre tots els interlocutors que poden tenir, entre tots els pares de crios que es trobin amb això, evidentment, i evidentment que hi haurà gent que no entendrà mai res o que estàs en estat de xoc, perquè ho estàs, en estat de xoc emocional quan hi ha aquesta qüestió. Però és que n'hi ha un nivell bàsic. És que jo me'n feia tips, perquè a més a mi, no sé si sóc una mica sàdic o masoquista, però a mi com més difícil m'ho posen, més m'agrada, saps? Vull dir que a mi em motiva això. Jo me n'he fet tips de clamar per comunicació, per parlar clar. Però parlar clar vol dir parlar d'una manera entenedora, projectant allò que estàs dient més enllà del teu àmbit científic. Doncs bé, així com us dic que els metges sempre els retrec això i crec que en són conscients però no tenen un camí clar, no veuen quin és el seu camí de comunicació, amb el pacient i en aquests casos encara menys, també us he de dir que l'altre àmbit, és a dir, quan se'n va la bata blanca i entres en el dia a dia, és un àmbit fonamental que en el nostre cas ens ha ajudat d'una manera bàrbara. En Lluís vam tenir la fortuna que va entrar a la Fundació Nexe abans d'un any de vida, perquè ens va adreçar una doctora, vull dir, i per tant no hi va haver tota aquella mena de patiment de la detecció precoç i tot plegat, vull dir, amb això vam ser molt afortunats, i des que hi vam entrar, fins ara que està a la Fundació Guimbarda, després dels 6 anys de Nexe, o 5 en aquest cas i ara, sempre, ens ha ajudat què? Doncs moltes coses, perquè ja ho sabeu i molts sereu professionals del tema i no us les explicaré jo ara, però una que potser no en sou tan conscients i que és fonamental. Tot aquest àmbit, el que fa és generar relat. Generar relat vol dir que quan el teu fill arriba d'escola, amb el transport, o si l'has anat a buscar tu o el que sigui, i porta una agenda que diu avui el Llollo s'ha portat molt bé perquè li hem fet no sé què i no sé quantos i tal, aquell relat, aquella explicació que s'assembla molt a la que porta un nen de la seva edat quan ve de la seva escola, a tu et situa en un marc referencial allunyat del marc mèdic, el marc excepcional, per tant, allunyat de la tragèdia i molt a prop de la vida quotidiana.